3 consells sobre la carta de presentació. 1. Analitza l'oferta per conèixer les necessitats de l'empresa i mostrar els aspectes que et fan la persona idònia per al lloc de treball sol·licitat. 2. Utilitza un estil personal i aprofita per destacar la informació que pot passar més desapercebuda al currículum, com ara les competències. 3. Estructura el text en paràgrafs i revisa que sigui clar, concís i sense faltes d'ortografia. Per a saber-ne més, entra a www.santfeliu.cat/recursos-recerca-feina i consulta més consells, models de carta de presentació i altres recursos.